Igualtat Animal ha presentat una denúncia davant del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural per desatenció veterinària contra Camarney, propietària de la granja de Camarles, després que l'organització realitzés una investigació en aquest centre de primats. La granja de Camarles és una granja de cria i recria. Allà és on venen els animals per ser subministrats a diferents laboratoris arreu del món. Aquests micos són capturats a Illa Maurici i després són traslladats a aquesta granja de Camarles i d'allà sortiran als laboratoris. A la granja, que va obtenir la llicència enmig d'una gran polèmica pocs dies abans de l'entrada en vigor de la Llei de Protecció Animal Catalana, que prohibia expressament la instal·lació d'aquests centres, s'hi han pogut filmar macacos en condicions que experts consultats consideren fruit de desatenció veterinària i maltractament. I allà hem pogut documentar animals que estaven amb una clara desatenció veterinària. Això és el que denunciem a la nostra denúncia, que hi ha una clara violació de la normativa de benestar animal que obliga a qualsevol persona propietària o que tingui animals al seu càrrec a complir amb la legislació i proporcionar-li atenció veterinària a l'animal al seu càrrec. Diferents especialistes en veterinària consideren que alguns dels primats de la granja de Camarles poden estar patint infeccions parasitàries i víriques i al·lèrgies, que no han estat tractades. També han apreciat que alguns micos presenten trastorns del comportament derivats de l'estrès de privació de llibertat. D'altra banda, i després de la prohibició a l'Estat espanyol de la investigació amb grans simis, la iniciativa europea ciutadana Stop Vivisecció, recolzada per Igualtat Animal, està recollint 1 milió de firmes per exhortar la Unió Europea a anul·lar la directiva relativa a l'ús d'animals amb finalitats científiques, presentant un nou text que prohibeixi l'experimentació amb animals en el camp de la investigació biomèdica i toxicològica, substituint-la per metodologies i procediments vàlids per l'ésser humà. I nosaltres el que volem és recolzar aquesta recollida de signatures i portar aquest debat al Parlament de la Unió Europea i que es prohibeixi l'experimentació animals i que doni sortida a aquestes alternatives científiques que necessiten de recolzament tant polític com social i com econòmic i es veuen aturades per aquests mètodes cruels que són l'experimentació amb animals. A les raons ètiques d'aquestes campanyes de defensa dels drets animals, compartides pel 86% de la ciutadania d'Europa, segons un estudi de la Comissió Europea, s'afegeixen les denúncies de gran part de la comunitat científica, que afirma que els models animals no tenen valor científic perquè els resultats no sempre són extrapolables als éssers humans, posant en perill la salut humana i el medi ambient i que frenen el desenvolupament de noves formes d'investigació més segures i fiables proporcionades per les noves tecnologies. Tenim científics que han dit que més del 90% dels experiments científics en animals no serveixen, tan sols un 1,16% de les malalties humanes es troben amb animals, però sobretot l'experiment per animar amb animals és una qüestió d'ètica, de no fer-li als altres el que mai ens agradaria que ens fessin a nosaltres. Igualtat Animal defensa una ciència ètica i insta a realitzar els passos administratius i legals necessaris que permetin el tancament definitiu de les instal·lacions de Camarles i la fi de l'experimentació amb animals.